El Terrassa Futbol Club haurà de remuntar a Linares. Al conjunt agarenc se li ha posat coll amunt la primera eliminatòria del play-off d'ascens a la segona divisió B després de perdre 0-1 a l'Olímpic. L'equip andalús s'ha emportat massa premi pel joc ofert al llarg de tot el partit. Tot i que Rafa Payán ha posat a prova Ortega als 9 minuts, ha estat el Terrassa qui ha dut la iniciativa davant d'un rival que s'ha limitat a tancar-se i esperar la seva oportunitat. La millor ocasió per als amics i Carrillo ha arribat al quart d'hora. Montoro ha assistit a Gallar, que ha enviat el seu xut al pal. El refús posterior ha anat a parar les botes d'Isaac Maldonado, que no ha pogut superar l'Opito. El Terrassa ha continuat buscant el gol en el primer temps amb un xut de Montoro, que ha aturat el porter del Linares, una rematada d'Héctor, que ha marxat per sobre del travesser, i un minut abans del descans, un defensa visitant intercepta un xut de Gallar quan ja es cantava el gol. En el segon temps, el conjunt de Carrillo ha continuat dominant, tot i que la primera acció de perill no ha arribat fins al minut 60 amb un xut de Javi González que ha sortit desviat. Però tres minuts més tard, el Linares ha tret petroli de l'única acció de perill clara de la segona meitat. Oriol Dot fa caure Rafa Payán dins l'àrea i l'àrbitre no ha dubtat en assenyalar penal. Tot i que Ortega ha endevinat la trajectòria de la pilota, no ha pogut aturar el xut del davanter andalús. Carrillo ha tret tot el potencial ofensiu que tenia amb Pedro García i Juancho, però ha estat Montoro qui ho ha provat amb xuts que han sortit molt a prop del pal. Tot i la derrota, hi ha optimisme per aixecar l'eliminatòria. Esto es una eliminatòria de dos partidos. Esto es muy largo. Hemos demostrado toda la temporada, ¿no? que nos han dado por muertos muchas veces y el fútbol hemos llegado al playoff en el minuto 91 de la última jornada. Bueno, está complicado y el domingo será un partido duro porque ahí el Linares habrá mucho ambiente, la gente para apoyar a su equipo, pero esto si el Linares tiene que pasar de categoría, tiene que correr mucho, tiene que trabajar mucho, tiene que defender mucho y lógicamente yo creo que marcar, porque si no marca yo creo que nosotros alguna jugada o un gol podemos hacer. El partit de tornada jugarà diumenge a les 6 de la tarda.